Regidors de totes les forces polítiques amb representació a l'Ajuntament, encapçalats per l'alcalde, van participar la setmana passada en una visita institucional del consistori a les instal·lacions de l'antiga central nuclear Vandellòs 1. Aquestes instal·lacions, actualment en fase de latència un cop completat el desmantellament de la central, estan gestionades per l'Empresa Nacional de Residus, Enresa. La visita tenia com a objectiu donar a conèixer als membres de la Corporació Municipal les últimes activitats del Centre Tecnològic Mestral, un important centre de recerca que és una referència en el desmantellament d'instal·lacions nuclears a l'estat espanyol. És evident que forma part de la història del nostre municipi aquesta instal·lació i que és important el fet de recordar com era i veure-la actualment amb una projecció de futur, i aquestes instal·lacions, fins a arribar al desmantellament fase 3, encara han de passar 20 anys, i penso que es fa un bon treball des d'Enresa, tant des del manteniment de la instal·lació com el fet de donar-li una projecció des del punt de vista d'informació, de formació i després que pugui servir per experiència d'altre tipus d'instal·lacions que s'hagin de desmantellar en un futur. Els regidors de l'Ajuntament van poder gaudir de les maquetes i els elements interactius que conformen la nova sala del Centre d'Informació, concebuda especialment per a visites escolars. També van poder viatjar a la prehistòria de l'energia nuclear i veure una curiosa mostra d'estris, eines i dispositius de protecció radiològica que conformaran l'Expo PR, un espai destinat a públic professional organitzat per Enresa i la Societat Espanyola de Protecció Radiológica. Paradójicamente podría pensarse que en una central desmantelada la actividad es absolutamente pasiva, pero no es así, y como hemos podido explicarles esta mañana, tenemos trabajos de investigación y desarrollo en colaboración con la Universidad de Tarragona, la Rovira Virgili. Tenemos también trabajos relativos a la formación en la información, recibimos visitas de colegios y tenemos talleres y conferencias y congresos de ámbito internacional, y también, por supuesto, mantenemos vigilada la instalación remanente que queda. La visita també va servir per escenificar la donació d'una màquina elevadora d'Enresa que passa a mans de l'Ajuntament. A partir d'ara, la brigada municipal disposarà d'una nova eina per fer manteniment o altres actuacions en punts elevats.